a través de la seva consuetud de govern autòctona. Ui. Raimon, el vent no, avui no. Sou uns pecadors, perquè esteu aquí al costat de l'església i te l'ha enviat, hem començat a obrir la boca i hem començat a bufar. És que mare meva, quan fa que no et confesses cap? Hòstia, no m'estranya, doncs que... Bé, en fi. Vàrem tenir un estat, però cal anar fins i tot més enllà. Fórem estat-nació, fórem estat independent, fórem potència estatal, encara més. D'entre tots els estats de la monarquia catòlica, fou el Principat de Catalunya, a través de la seva consuetud de govern autòctona i de les seves institucions privatives, l'únic en conservar de forma efectiva la seva independència. Encara més, fou nostre Principat, representant i defensor dels interessos de la nació catalana. I en tals termes, el jur estat es devien als catalans. Així com veiem, per exemple, en els artesencs, Artesa de Segre, durant la guerra contra Joan II, que aquests vilatans de la Noguera, pro conservació i defensa del Principat, feren lo degut com a bons i virtuosos catalans que són. Entenem, doncs, que quan Pau Claris i la Generalitat alçaren a hosti exèrcit en defensa de l'estat català, tants dels nostres antecessors corressin a unir-s'hi en defensa de ses honres, en defensa de son Déu, en defensa de ses famílies i en defensa de sa pàtria. D'aquesta manera, els identitaris, aleshores i ara, defensàvem i defensem, més que cap política concreta, posseir dret a viure i a relacionar-nos entre nosaltres i amb el món a través d'aquella llengua, a través d'aquella cultura, a través d'aquella fisonomia i a través d'aquell caràcter i també d'aquell estat, els quals són oriünds i autòctons i privatius de Catalunya i ens fan catalans. Tal és nostra ensenya. Barres de sang per la nacionalitat, la creu del màrtir de Lida, Sant Jordi, per les institucions del nostre Principat i el fènix invicte pel ressorgiment de totes dues coses. Retornem ara al braó cultural, polític i espiritual que és el catalanisme. Retornem en concret als pares del moviment. Molt dista el pensament de Milà i Fontanals o de mossèn Cinto d'aquell vigor patriòtic propi dels identitaris. Al cap i a la fi, proons com els mencionats consideraren que la llengua, la cultura i el caràcter de Catalunya no són sinó meres singularitats regionals, espanyoles. I tal fet no resta valor a tants egregis patriarques en absolutament cap cas. Sí, cal tenir en compte que ample i profund era el Congost a saltar després de 3 segles de sistemàtica maceració psicològica. I així, colpits un cop i un altre per la tossuda realitat, els catalanistes passaren de particularistes a regionalistes i de regionalistes a nacionalistes. Molts antics d'aquests regionalistes espanyols començaran a treure el cap ja a l'altra banda del Congost. Nostre molt honorable patrici Àngel Guimerà, per exemple, expressava públicament al final de la seva vida que el lloc natural de Catalunya era una reunió amb el Rosselló, més enllà d'Espanya i França. Amb la tossuda realitat acabà topant el patriarca de la O d'Espanya. El reparar en l'enigma, en l'enigma aquest indesxifrable, de quina pot ser aquella cosa exacta, la qual ens uneix als nostres germans ibèrics, quan els rossellonesos demostren que es pot ser català sense ser espanyol. Per tant, i arribar així la Unió Catalanista del propi Guimerà, arribar la Unió Catalanista de Martí Julià, arribar la Unió Catalanista d'en Daniel Cardona.
i plantar nostre referent la llavor de la plena regeneració mental en contribuir de forma decisiva a la fundació d'allò al qual ell anomenava encertadament catalanisme integral. Renaixia, després de 300 anys, l'identitarisme català. Cert és que en Daniel Cardona no representà un identitarisme ple com el que presentment, si pecarem d'orgull, nosaltres avillem. Però això és irrellevant. Som catalanistes integrals en tant que representem la darrera etapa de l'evolució natural, el perfeccionament absolut d'aquest moviment catalanista. Som cardonistes en tant que permetem al catalanisme assolir aquesta forma final, tot reprenent la seva evolució on Cardona la va deixar. I molt compartim, de fet, amb nostre referent. Des del punt de vista espiritual i psicològic, la mentalitat catalana prossegueix diversament de la castellana, i a l'inrevés. I és que la Terra, el medi geogràfic, es va fent seva la raça que la trepitja i la va modelant segons la seva essència absoluta i sota la seva força natural. La Terra va plasmant per un igual aquell pi de la carena com aquell home que cava la vinya més avall. La nacionalitat és aquest esperit que neix de la terra amb ideal, amb tradició i amb història. Paraules d'en Daniel Cardona que podria haver plagiat sense provocar cap mena de sospita. En poc discrepem amb ell, els fills del seu pensament. Per exemple, els catalans hem demanat justícia i aquesta justícia Espanya no l'ha feta mai a cap poble. L'experiència del catalanisme polític ens aconsella el separatisme. En aquest aspecte no som nosaltres que hem escollit, ha escollit Espanya. Nosaltres no fem altra cosa que posar-nos en condicions tàctiques de defensa. Que Daniel, amb tots els respectes, per nosaltres Espanya no escull res. Sí, discrepem una miqueta, vaja, però no passa res. Els identitaris no volem l'estat català per zelar cap